ni a convenir, señor conseller. Vostè pot agarrar quan vulgui la paraula, vindre sí i dir que sí, que el Consell d'Alberto Fabra de les Senyes d'Identitat i el Ministeri del senyor Morenés han conveniat. N'hi ha conveni o no n'hi ha conveni? Aleshores, què estem fent així? És que han perdut el nord. És que no saben ni per on van. Ningú del grup parlamentari popular, perquè és una proposició de llei del grup parlamentari, els ha dit que no n'hi ha conveni. Ah! És que no n'hi ha. I després, què han dit el municipalisme valencià? Què ha dit la Federació Valenciana de Municipis i Províncies? S'ha pronunciat? Han vist aquesta proposta increïble, deixem-ho ahir, inaudita, deixem-ho ahir, del grup parlamentari popular a correcuita, demorant, accelerant tot el procediment per a que entre en l'últim ple d'esta legislatura. Què ha dit el municipalisme valencià representant de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies? No ha dit res. Ho ha deixat damunt la taula. Perquè el mateix dia que vostè registraren així la proposició de llei, ho presentaren allí. Però van veure tal barbaritat, esta proposta que vostès m'ho fan, que ho van deixar damunt la taula. Diu, a veure si s'obliden i tenim la sort que no arriba a tramitar-se. Però mira, així estem fent. Així estem. Parlant d'una qüestió que realment és un atac al municipalisme valencià? És un atac a la professionalitat de la policia local? I jo diria més, que és una burla a l'exèrcit i a la marineria. Perquè n'hi ha un excés, una burla, se burlen vostès d'ells? Què té que veure aquest treball amb la professionalitat dels policies locals? Com a mínim, un procés d'adaptació, un conveni, una articulació, una certa professionalitat, d'adaptar un treball a un altre, però no. Vostès no ho fan. Entonces, clar, això mos pot posar en una situació, doncs jo diria que de molt poca professionalitat. Totes les propostes que li han fet des de Compromís al Partit Popular, al grup parlamentari popular, al Consell d'Alberto Fabra, referides a incrementar el nostre autogovern, parlar de policia autonòmica, que vostès d'això s'han oblidat. Tenim una unitat escrita, una unitat escrita, no tenim policia autonòmica. Quina llàstima, quina pèrdua de legislatura. Tot el que hem fet per a la coordinació de les policies locals, per a millorar les seues dotacions, que, pobres meus, estan en una situació que no han dotat vostès recursos per a que els ajuntaments puguen dotar convenientment a les policies locals. Totes aquestes mesures necessàries per a incrementar el nivell i la dotació de material de les policies locals, doncs vostès en els pressupostos de la Generalitat molt les han anat tombant. No ho diguem nosaltres, ho diuen els policies, tots els sindicats de policia local, tots, que en vore aquesta proposta del Partit Popular s'han manifestat tots, perquè consideren que ataquen, que és lesiva, no ja per als interessos dels policies locals, és lesiva per a la seguretat i el treball que estan fent els policies locals en cada poble i ciutat. Perquè vostès volen habilitar a persones que seran molt hàbils, que tindran moltes capacitats en la seva funció, però clavar-los per aquesta modificació que vostès volen que s'aprovi així i que aprovaran fent un abús de la seva majoria que s'aprovi així, doncs està precaritzant i posant en una situació molt difícil a la nostra seguretat pròxima dels policies locals. Per tant, nosaltres no podem votar això. Ens agradaria, si els queda, senyor Guillermo Moreta, si encara els queda un poquet, vostè hauria de dir, jo soc alcalde de l'Orxa. No sé si té vostè policia local o no, però coneixerà d'altres municipis. I vostè, si realment defensarà els interessos dels policies locals, del municipalisme i d'una bona gestió professional i correcta, crec que ara vostè hauria de pujar així i dir, sí senyors, jo per damunt del PP soc del trellat, del sentit comú, i això que m'han fet fer vostès així és una cosa que no es pot tolerar i jo ho retiraria. Jo ho diria de vostè, crec que puntuaria de cara a aquesta necessària renovació que ha de tenir el Partit Popular, crec que faria punts
I si dirien esto totes les televisions, dirien, com a mínim n'hi ha una persona en el Partit Popular que no deixa acabar en esta deriva, en esta caiguda de règim del Partit Popular, i alça la veu a favor dels policies locals, del trellat i de la seguretat en els nostres pobles i ciutats, perquè el que vostès volen fer així no té nom. Moltes gràcies, senyor Morera. Senyories, finalitzat el debat, per a què vol la paraula? Per a què vol la paraula? Per a què? Agarra el micro, per favor. És que no sé si en res. Sí? És que ha hagut un torn a favor, un torn en contra, i hem iniciat el torn de ficació de posició, que sap la seva senyoria que és de menor a major. I la seva senyoria no l'ha demanat. L'ha demanat el senyor Morera i li han concedit la paraula. Però bueno, té la paraula, senyor Torró. Té la paraula. Pot vindre a intervindre. Però és ficació de posició de menor a major. No serà aquesta presidència qui li lleve el dret a parlar a ningú.